Directament que ja... Bé, molt bon dia a tothom. Gràcies, director general. Xavier Bernadí, directora també del Centre d'Estudis Jurídics, Núria Cleries, senyores i senyors, amigues i amics, diria que companys i companyes que estan aquí a la sala. Deia bona tarda a tothom, agrair la vostra presència, sobretot tenint en compte l'hora, un divendres ja al migdia, que tothom tenim ganes de començar a desconnectar. Així que miraré de no allargar-me massa en la meva intervenció. Primer de tot, felicitar la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques i el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i, sobretot, perdona, la subdirectora que també ens acompanya, el nostre centre de mediació per organitzar aquesta jornada. Des del Departament de Justícia, com apuntava també el director, tenim una especial estima i consideració la mediació, tot i que de vegades tenim una mica també la sensació, o la certesa diria, de no haver aconseguit, de no haver arribat encara on hauríem d'haver arribat i que la mediació, i en aquest cas també les altres formes alternatives de resoldre els conflictes, doncs continuen sent la ventafocs del departament, del govern del país, però diria que en general de la nostra societat, tot i que són eines que reconforten més, són eines que milloren la vida de tothom, però es veu que aquesta obsessió que tenim, segurament perquè també hem d'aprendre i hem de caminar encara una mica més, aquesta obsessió que tenim de resoldre-ho tot de forma contenciosa. Per això aprofitem totes les oportunitats que tenim per reivindicar la feina i les eines de resolució extrajudicial de conflictes i per posar de relleu, com deia, els seus innumerables beneficis, que són diversos i que diria que molt importants, com deia, perquè resulten més gratificants, els ciutadans o les ciutadanes són part també de la solució del conflicte i, òbviament, generen més satisfacció, que al final fem política per això, perquè tots plegats a través de la política trobem les millors solucions perquè puguem viure una mica millor. Espero que aquesta jornada hagi estat profitosa per tothom que hi heu participat i molt especialment a aquelles persones que hi sou directament implicades a la resolució de conflictes entre, en aquest cas, entre l'administració i els ciutadans, que era el motiu principal, diria, de la jornada. Com apuntava també abans el director general, ja fa 3 anys que impulsem el pla pilot de mediació en l'àmbit de la jurisdicció contenciosa administrativa i els resultats diria que són molt positius. I en aquest sentit és del tot oportú fer una menció especial a la tasca dels jutjats contenciós el 5 i el 17 de Barcelona, que han estat pioners en la posada en pràctica del pla pilot. M'honora avui també poder comptar amb nosaltres amb la presència de la magistrada Montserrat Raga, que encapçala el jutjat número 5, i aquí l'any passat el Departament de Justícia li va atorgar la Medalla d'Honor de la Generalitat pels serveis excepcionals a la justícia, en reconeixement especialment a aquesta feina feta per la introducció de la mediació en aquest àmbit. El títol de la jornada d'avui es mencionen els àmbits, els límits i les possibilitats de la mediació en el contenciós. Nosaltres, des del Departament de Justícia, en volem superar, diria, els límits, explorar els potencials i estendre-la a molts més àmbits. En particular, i d'això ha tractat aquesta jornada, considerem que l'administració ha d'utilitzar la mediació i altres mètodes anàlegs per gestionar millor els conflictes que sorgeixen entre ella mateixa, diria que la pròpia administració també, entre els diferents àmbits de l'administració, entre les diferents administracions, i tant en fase i després de l'administració, les administracions amb la ciutadania, tant en la fase contenciosa com aquella fase prèvia o precontenciosa. Quan parlem de govern obert, també parlem d'això, del diàleg amb la ciutadania i de la col·laboració entre la ciutadania i l'administració per al final tenir un millor servei dels interessos generals. La mediació persegueix aquest objectiu i busca fer-ho evitant, com deia també a l'inici de la meva intervenció, el litigi i també el que busca evitar el litigi per una banda, però també fomentar el diàleg entre tots aquells supòsits i casos en què això sigui possible.
I és en aquest context, que és una eina d'allò més valuosa per recuperar, primer de tot, la confiança en l'administració i per millorar-ne també la seva imatge davant de la ciutadania. Per tant, cal tenir sempre present aquest mandat de servei públic, com apuntava també a l'inici de la intervenció. Hem de ser valents i hem de superar la visió d'una jerarquia, diria que mal entesa, entre ciutadania i administració. No només hem de fomentar la cultura del diàleg entre la ciutadania, que d'això ja en parlem i en parlem força, sinó que també ho hem de fer dins de la pròpia administració i també l'administració quan es relaciona amb la ciutadania. I per això la mediació ens ha de resultar o resulta de gran utilitat. Acabo amb un reconeixement de totes les persones acreditades com a mediadores que vull fer extensius a totes les entitats amb qui col·laborem per formar professionals de la mediació. Necessitem de la implicació d'amplis sectors socials perquè sigui una realitat de judicialitzar els conflictes, reduir la litigiositat i posar en valor la cultura del diàleg i també perquè siguem nosaltres també part de les solucions dels conflictes i no un element més per generar més conflictivitat. Des del Departament no escatimarem esforços pel foment i extensió de la mediació i per tant també comptem amb tots vosaltres perquè ens acompanyeu en aquest fantàstic projecte. Moltíssimes gràcies. Gràcies.